Recordin aquella notícia que vam parlar dels discapacitats. I el seu fill té una discapacitat. A l'octubre li va arribar la carta que li explicava que havia cobrat una ajuda que no li pertocava i que tenia que tornar els diners. Avui en directe, aquí al Catalunya Opina, a la segona part del programa, parlarem amb ell aquí a la taula i que explique, aquesta història que és que la Generalitat, per error, va donar una quantitat que ara li reclama amb una persona que té un fill en moltíssimes dificultats. Després en parlarem, serà la segona part del programa. Però de moment vull que coneguin el sumari, aquells temes que hem triat en el dia d'avui. Estic segur que estaran entretinguts, informats i que també podrem posar damunt d'aquesta taula la mateixa vida, aquesta vida que ens ha tocat a tots i que precisament no és gens agradable. L'atur arriba amb una quantitat increïble a Catalunya i els 5,2 milions a Espanya. Atenció, perquè hem volgut recuperar una peça del 324 perquè volem situar molt bé el programa. Bon dia, l'atur continua augmentant de manera imparable. El 2011 s'ha convertit en el cinquè any consecutiu en què s'incrementa de forma ininterrompuda el nombre de persones sense feina. D'acord amb l'enquesta de població activa que s'ha fet pública aquest matí, Catalunya va tancar l'any passat amb 775.000 persones a l'atur, 88.600 més que a finals del 2010. La taxa de desocupació és del 20,5%, 2,3 punts inferior a l'espanyola. El conjunt l'Estat l'any passat es va tancar amb 5.273.000 parats i una taxa del 22,85%. En l'últim any, el nombre de parats ha crescut en 577.000 persones. Més d'un milió i mig de famílies espanyoles tenen tots els seus membres a l'atur. A aquestes dades dolentes s'uneix la perspectiva, una perspectiva fosca. Segons les últimes projeccions del Banc d'Espanya, no es tornarà a crear ocupació fins a mitjans de l'any que ve. Hi ha solució? Vostès creuen que hi ha solució o no? 902-04-08-01. Senyor Seguí, començo per vostè avui. Jo crec que... Bé, no ho sé jo si hi ha solució o no hi ha solució. Jo em sembla que la nostra societat està perplexa, no? Està com estressada. És una societat amb depressió. Sembla que sigui incapaç de reaccionar. Escolti, el que estem veient i sentint... I només hi passaré per sobre, no? El que va passar a València amb el senyor Camps, el que està passant amb el cas Gürtel, el que està passant... Tenim que el senyor Camps ha sigut declarat per la justícia no culpable i hi ha un jutge que està assegut, que és acusat. Tot això, i a sobre aquestes xifres d'atur, no? Jo he estat investigant abans de venir al programa hemeroteques i notícies passades. Escolti, és atroç, és dramàtic. Es parla molt dels joves aturats. Però vostès s'han parat a pensar, una persona de la meva edat, o més jove, de 45 a 55 anys, llicenciats, molt preparats, amb una experiència envejable, i que s'han trobat a l'atur, i que fa 2 i 3 anys que no troben feina, i, sobretot, amb molt poquíssimes esperances de trobar-ne, precisament degut a l'edat que tenen. Els joves, tot i sent dramàtic, tenen la família encara, no? Els pot recolzar, els pot ajudar. Una persona de la meva edat, la seva família, els pares, ja no els tinc. Vull dir, jo, no ho sé, no vull ser alarmista, no? Però els nostres dirigents, siguin del color que siguin, ara ha tocat aquests, tenen una tasca immensa a davant seu, perquè, sobretot, si això no s'arregla i s'arregla aviat, jo el viro, ensumo, em temo conflictes socials greus en el nostre país. Vostè creu que darrere d'aquestes càmeres que hi ha al plató del Catalunya Opina
hi ha molta gent que segueix aquest programa que està patint aquesta història que vostè diu. Sí, i nosaltres des d'aquí podem fer molt poca cosa, però sí que podem fer que truquin i que parlin, i serà com una espècie de teràpia. Poca cosa més... Però que parlin, què vol dir que parlin? Que es desfoguin. Que es desfoguin, que parlin dels seus problemes. Hay otras formas de desfogarse. Bueno, però aquesta és una bona, o sigui, que ens truqui la gent i que s'expliqui les seves històries. És que, no, li juro, jo mirant hemeroteques, i de fa bastant temps ja, de fa bastant temps, és gravíssim, el que està passant. És gravíssim. Marisol. Home, no, és que és un tema molt... A veure, aquí hi ha dues parts, la part dels que han de donar treball i la part dels que estan patint les conseqüències, que realment és un tema dramàtic. Perquè aquest tema no és només les persones aturades, són persones que pertanyen a unes famílies, per tant, si calculem 5 milions i pico d'aturats, estem calculant que per cada aturat hi ha dues o tres persones que se'n ressenteixen, perquè hi ha, no oblidem, a l'estat espanyol, 1,5 milió de llars que no tenen cap mena d'ingrés. O sigui, cap dels que hi ha en aquella cèl·lula familiar perceben ni un euro. Això vol dir que hi ha molts problemes de cohesió, que hi ha molta gent deprimida, que hi ha molts problemes de pares amb fills, que hi ha baralles, que hi ha gent que beu més del compte, que hi ha els consultoris de psicòlegs i de psiquiatres, doncs cada cop en són més plens. L'OMS diu que la depressió i a conseqüència de l'atur s'està incrementant de manera alarmant, serà una de les malalties més importants. La més important, el 2015, diuen, no? Aleshores, amb aquest aspecte, jo crec que tots hem de ser solidaris. Els que tenim feina hem de considerar-nos molt afortunats i hem de fer costat i ajudar els que no en tenen, perquè, com diuen seguir els de més de 50 anys, ho estan passant molt malament, perquè no hi ha... Ara, per part de l'Estat, hi ha unes responsabilitats, i ja estem veient ara molta gent, hi ha molts judicis que eren absolutament necessaris, perquè hi havia gent que havia dilapidat diners públics, els havia gestionat d'una manera aberrant, i s'han destruït 450.000 empreses al territori espanyol, no sé quantes a Catalunya en concret, perquè s'han deixat de pagar diners, i aquesta responsabilitat que tenen els qui manen, perquè si ells no paguen, aquella empresa d'albanyileria, de paletes, de fontaneria, de pintors, del que sigui, no estan rebent diners i han de tancar, és que això és tremendo. No pot permetre's l'Estat aquesta irresponsabilitat. I, bueno, seguim després. El secretari general de la UGT a Catalunya, el senyor Josep Maria Álvarez, ha parlat de drama davant la xifra de 5,2 milions d'aturats a tot l'Estat. Escoltem algunes de les coses que ha dit. A mi em sembla un drama. Un drama. Un drama que, a més, creix i que no hi ha cap indicació que creixerà en els propers dies. I jo crec que és amb això amb el que ens hauríem de dedicar tots i no a continuar amb aquesta política de retallada. I, sobretot, jo demano des d'aquí respecte per les persones que estan aturades. Que ningú no torni a dir que les persones que estan aturades és perquè no volen treballar, com s'està insinuant. 902-04-08-01. Vostès què en pensen? És una xifra preocupant. I escoltin, també el senyor Josep Maria Álvarez diu que ningú digui que hi ha gent que no vol treballar. En directe, ens agradaria escoltar les seves opinions. Senyor Graciano. Bueno, yo creo que en realidad, como el problema del paro en España y en este caso en Cataluña está superdiagnosticado, está superdiagnosticado, yo creo que el debate lo que debe haber es a la solución, como bien dice la pregunta, ¿no? Hay que ser extraordinariamente realistas. Esto no se asume. Es decir, España, que ha sido desde 1492, cuando era una gran potencia, un gran imperio, tenía también paro, se iban la gente. Lo que hay que hacer, desde mi punto de vista, modestamente y realista, es buscar soluciones. Y la solución... Por eso me ha chocado ver las declaraciones de estos representantes sindicales que viven en la mamandurria, que están instalados en la mamandurria, y están instalados en el búnker, porque se niegan a hacer reformas y solo defienden a los que tienen trabajo, fundamentalmente del sector público, no defienden a más. Están empeñados en defender una situación retrógrada
caduca, que no sirve como se está demostrando. Pero, en fin, era, ahí va para ellos. Y eso sí, poniendo el cazo con las subvenciones. Mucho cazo y mucha mamandurria. Hoy el gobierno ha nombrado a un nuevo presidente del Instituto Cervantes. ¿Y sabe usted lo que ha dicho el nuevo presidente? Nuestra salida es Iberoamérica. Y yo creo que gran parte de la salida del problema del paro, sobre todo en la gente joven, yo tengo hijos en esa edad, es decir, que se han ido a los Estados Unidos porque tienen una formación anglosajona, pero es Iberoamérica. Como tornar a las Indias. Sí, como se hacía antes. Los catalanes, toda Iberoamérica está llena de huella catalana, de emprendedores catalanes, que luego regresaron o no. Pero Graciano, no te olvides que ya les expoliamos antes, poca ¿quién cosa está hablando ahora, de expoliar? Poca yo no cosa estoy hablando, ahora, Yo no estoy hablando de expoliar. No sé, ¿tú tenías familia de inmigrantes? ¿Les expoliaron? Porque la mía no expolió a nadie. No, yo me refereixo a tornar a les bueno, Índies. Entonces, no. Quiero decir, estoy hablando de otra cosa. Vale. Marisol ha hecho una gracieta porque es muy simpática. ¿Tornar a les Índies? Sí, ha hecho una gracieta. Bueno, entonces, eso por un lado. Por otro, es que hay que hacer una reforma laboral. Eso sí. Es que hay que hacer una reforma laboral. Será mejor trabajar 5 horas que nada. Luego, ayuda a los emprendedores. No se puede crear empleo sin emprendedores. I no es pot crear emprendedors si no corre els diners, Graciano. Reforma laboral i reforma financera, també. La situació és que tampoc la quiero calificar de dramàtica, que lo es, en ocasiones es trágica, però lo que hay que hacer es buscar soluciones. Vaig agafar unes trucadetes i ara li dono la paraula al senyor Espot. Pepa, des de Granollers, què tal? Bona tarda, Pepa. Hola, bona tarda. Endavant la paraula. Sí, jo vull opinar sobre el que deia la Marisol, oi, es diu? Marisol. Sí, Marisol. Marisol, perdona. Que, sí, nosaltres, per exemple, fa un any que hem tingut que tancar una empresa de 6 treballadors i posant tot el que teníem pel dia de demà nosaltres, que tinc 60 anys, per poder pagar els treballadors. Clar. I al final hem tingut que tancar, però és cara perquè hem quedat a deure alguna cosa a la Seguretat Social, clar. No tenim jubilació. Sí, esclar. Ens la deneguen. És dramàtic. És tremendo. És dramàtic. Molts empresaris... Sisplau, gràcies per la seva trucada. Jordi de Lloret de Mar, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Endavant té la paraula. Mira, hi ha solució amb això de l'atur? Doncs sí, l'única solució és crear empreses. La solució està a les empreses. L'única manera de fer contractació és fer-la més fàcil amb despido lliure. Per què això? Perquè he sigut treballador i he sigut amo. Quan he sigut el del puro, l'amo, el que era bo de treballador procurava que no em marxés i li pagava una miqueta més. I el que no, el que era un vago, el que no fotia res, doncs aquest no el podia despedir perquè em costava el ronyó. Ara bé, quan he agafat una empresa i he sigut senyor treballador, que he anat a comissió i a més de sou, he guanyat més calés que mai a la meva vida. L'amo content i jo content. I, creieu-me, la mare de tots els merders són els sindicats. Si un home està content dels treballadors i ho té fàcil, contractarà el que necessiti. Si no, escolta, tal com està la cosa, ni Déu contracta ningú. Claro. Jordi, moltes gràcies des de Lloret de Mar a l'Hospitalet. Maria, què tal? Bona tarda. Buenas tardes. Endavant la paraula. Mira, yo soy una ama de casa que tiene 4 hijos y tengo uno que lleva 4 años parado. Tiene 3 hijos, tiene una hipoteca de 1.200 euros y yo tengo 63 años y yo no puedo dejar de trabajar, de hacer faenas, porque le tengo que estar ayudando a mi hijo. Yo he ido a todos los sitios, todas las puertas se me han cerrado. Yo no sé, mi hijo no tiene derecho a guardería para un niño que tiene 2 años. Tiene otro de 3 años que no le dan los libros. Tiene otro de 11 años que no le dan los libros. Mi marido con 67 años no se ha podido jubilar. ¿A dónde vamos? ¿A dónde voy a pedir ayuda para mi hijo? Moltes gràcies també per aquesta trucada en directe. Ens agrada escoltar-les. Ja ho saben vostès i només ho poden fer aquí, en aquest programa i a aquesta hora, en directe a Canal Català i al Catalunya Opina. Carles, permeta'm un segon, només de dir que jo no entenc, o sigui, entenc que no hi ha calés, però no comprenc com famílies amb atur, els nens,
els poden privar de llibres gratuïts. Em sembla que és una vergonya, això, eh? Perdona, perdona, jo he estat aquest matí, dos segons, en un programa de ràdio que parlàvem precisament de les taxes d'atur. I a continuació la notícia diu que un banc, el Banc de Sabadell concretament, ha guanyat 200 milions d'euros. Os padré, a veure, hi ha calés o no hi ha calés? En tot cas, s'han de redistribuir d'una manera o altra. Però a verlos, haylos. Senyor Espot, que sembla ser. Vostè no tindrà els calés, que diu el senyor Seguí? No tinc els 200 milions al Banc de Sabadell. No. Però quasi. No, ni quasi, malauradament. Bueno. Però, a veure, amb el tema de l'atur, jo crec que és un dels grans temes on es fa més quantitat de demagògia. Per dos motius. Primera, perquè els que tenen responsabilitat per posar-hi remei no saben què fer i s'inventen receptes en moltes ocasions impossibles, i els que no tenen responsabilitat doncs, per crear l'atur, com que no han de passar comptes a ningú, doncs apliquen o diuen receptes absolutament inassumibles. Però jo crec que el que s'ha de plantejar també una mica són aquest problema en uns termes una mica globals, en el sentit següent. El creixement de les últimes dècades a Occident, generalment, ha estat basat en una cosa, en la capacitat d'endeutar-se. Les famílies, les empreses i els governs. Aquesta capacitat d'endeutar ha anat creant una riquesa. Les administracions públiques, en base a la venda de vivendes, per exemple, o de la construcció, anaven ingressant més diners. Com que anàvem consumint, doncs hi havia empreses doncs, que la seva facturació anava amunt, i així successivament. Però ha arribat un moment que, com diuen les àvies, els calés s'han acabat. I com que s'han acabat els calés, s'ha acabat aquesta capacitat d'endeutar-se. I aleshores ens trobem amb la situació que ens trobem. El cas de l'Estat espanyol. El cas de l'Estat espanyol és un cas dramàtic, i el cas de Catalunya encara més dramàtic, perquè l'Estat espanyol estava basat en un model econòmic absolutament pervers. Tots els entesos en la matèria ja ho han dit, el model del totxo, el model de la construcció. Sí, sí, de construcció. Altres països, cas d'Alemanya, cas d'Holanda, cas de països nòrdics, també han tingut aquest problema, però el seu model econòmic era un model econòmic amb una certa visió de futur, basat no en el totxo, basat en empreses innovadores. Sí. I, per tant, ells el que estan fent davant d'aquest nou paradigma és fer les reformes necessàries a fi i efecte de més o menys anar podent sortir de la crisi. Per això, si un mira les informacions internacionals, veurem, com el cas d'Alemanya o el cas de Dinamarca, etc., veurem que de la crisi doncs, aquests països gairebé ja se n'han sortit, estan començant a remuntar, quan a l'Estat espanyol es parla del 2015, el 2020 o el 2023, és igual. Catalunya ha patit la crisi financera, la crisi aquesta de la capacitat d'endeutament, ha patit la crisi del totxo, i en tercera instància, això s'ha dit en aquest programa, jo particularment, la crisi derivada de ser un poble espoliat. Cada any, els famosos 20.000 milions d'euros. Aleshores, és clar, el govern de Catalunya, amb aquest aspecte, que és el que ens importa a nosaltres, què pot fer davant d'això? Res. Aquí es parlava de la reforma laboral. El govern de Catalunya, en reforma laboral, té la mateixa capacitat d'acció que amb els ossos polars. Aquí es parlava de reforma financera. No, és que és importantíssima. No, jo no dubto que és importantíssima. La capacitat del govern de la Generalitat de Catalunya en matèria de reforma financera és més o menys com les aus de l'Amazones, regular les aus de l'Amazones. És a dir, té la mateixa capacitat normativa, repeteixo, amb la reforma laboral i amb la reforma financera que la reforma del parc temàtic de Brasil. Exactament el mateix. I, per tant, això ho hem d'assumir. Ara bé, què fa la nostra classe política? I acabo amb això. Què fa, en aquest cas, el govern de la Generalitat? Doncs el govern de la Generalitat fa coses com anar a buscar riquesa en un gran casino d'Europa sí, això. Que donarà diners a 200.000 persones i no sé què més. Però no se n'oblidi que també Madrid vol aquest... També. Que facin el que vulguin. I Aragón. Que facin el que vulguin. Sí, ho dic perquè no és una cosa de Catalunya només. No, però que facin el que vulguin. És a dir, ja es preocuparan, el senyor Graciano ja es preocuparà de Madrid. Jo em preocupo de Catalunya. Aleshores, no, home, esclar, és que cadascú, escolti, no tenim temps per anar. Vinga, acabi, que tinc una tocada. Aleshores, resulta que ara Barcelona, concretament, és el bordell d'Europa, dit per el bordell d'Europa. Molt bé. Aquí hi ha turisme de prostitució. Què dius, ara? Sí, home, sí. No ho he sentit mai. No, doncs miri, no sé com viu vostè. Per allà, Girona. Aleshores, en segona instància, segons informacions, un dels punts de distribució de droga més grans d'Europa també és Barcelona i Catalunya. I ara,
només ens falta que Barcelona serà el casino d'Europa. Si el govern de la Generalitat serveix i la seva única recepta per generar riquesa és crear un gran casino amb diners dels altres, per això no serveix el govern de la Generalitat. Més trucades a Canal Català i al Catalunya Opina. Vull recordar-les a tots vostès que avui, a la segona part del Catalunya Opina, ens visitarà el senyor Joan Trobat. El Joan Trobat és un dels afectats. El seu fill té una discapacitat i a l'octubre li va arribar la carta que li explicava que havia cobrat una ajuda que no li pertocava i que el demanaven que tornés els diners. En parlarem avui aquí, avui en directe. Francesc, de Castellar del Vallès, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Endavant, té la paraula. Aviam, una cosa. Fa dies i dies i dies que qualsevol programa de televisió només sento que diguin demagògies. Primera, aviam, els emprenedors ja els teníem. Tèxtil, on és? L'han trenxat. Segona, els metal·lúrgics, els emprenedors ja hi eren. On són les empreses metal·lúrgiques? Les han trenxades. Què queda ara? La construcció. S'ha acabat la construcció, perquè hi ha més pisos que persones que els puguin comprar. Tercera, si no hi ha feina pels tèxtils, si no hi ha feina pels metal·lúrgics, fresadors, torners, ajustadors, soldadors, muntadors, matriciers, si no hi ha feina per tot això, qui comprarà els pisos? Llavors, tercera, l'emprenedor que tingui ganes d'avui dia de muntar una empresa metal·lúrgica o una empresa tèxtil, de què? Fer què? Què ens fa falta al mercat per competir, per exportar? Què ens fa falta? S'ha fet un estudi del que ens fa falta al mercat? Per favor, estem parlant de qüestions de mercat. Claro. Clar, però moltes gràcies per la seva trucada. És que aquest senyor té raó, en part, però jo vull apuntar la indústria tèxtil. Hi ha hagut una deslocalització al Marroc, al nord d'Àfrica, hi ha quantitat d'empreses catalanes que, perquè allà la mà d'obra és molt més barata, s'han deslocalitzat o importen... Sí, hace mucho. Vale, no pas massa a mi favor, gràcies. Hace mucho. No, i després una cosa... Con Mariona Rebull. Espera't, home, tampoc et passis. I després una cosa, segons he entès pel Graciano, o sigui, nosaltres aquí només podrem ser competitius si oferim un model a baix cost. Vull dir que en lloc d'intentar superar-nos per dalt, no?, per l'excel·lència, dir, hòstia, som capaços de fer aquest producte millor que ningú, ens veiem condemnats a competir de la mitja en avall. O sigui, oferir un model que, com puguin oferir a països en desenvolupament o a baix cost, perdent drets que han costat molt als nostres avis i als nostres pares d'assolir. No sé si és ben bé l'estat del benestar el que haurem de sacrificar, però sembla ser que si en lloc de treballar 8 hores, doncs en treballem 4 jo i 4 l'altre, i en lloc de guanyar, perdoneu, el salari mínim interprofessional a Espanya, perquè m'he documentat, documenta-se, que diu en Caja, Espanya, salari mínim... Això és molt interessant. Salari mínim espanyol, 641 euros amb 40. A Grècia, que no és pas un país que suri, està el salari mínim a 681 euros, si escaig. A Grècia. I ara els diré una cosa. A Itàlia, que sembla ser també que sigui un país... entre 800 i 900 euros el salari mínim interprofessional. Jo no demano fer com els suïssos, que han arribat a un acord, que per tenir una vida digna els treballadors suïssos necessiten com a mínim 3.000 euros. Però, home, entre 641 i 3.000 dels suïssos, busquem un terme mig, em sembla a mi. Yo le escucho siempre con una enorme atención y admiración, pero vamos a ver. Igualmente yo por usted. Yo creo que en esta cuestión y hay que dejarse de bromas y hay que ir... No, pero espera, déjeme, que yo lo he escuchado. Hay que dejarse, es decir, hay que ser muy práctico y muy realista. Porque si no, esos brindis al sol, lo único que producen en la gente es melancolía, al final frustración, desesperanza y, por lo tanto, infelicidad. España, yo voy a hablar de España y también de Cataluña, si me lo permite el señor Espot, que, por cierto, ha estado muy brillante, hay cosas que yo no conocía. Es decir, España es lo que es. Es decir, cuando se firma, cuando Felipe González y el señor Fernando Morán firman el ingreso, yo estuve ahí, esa noche, cantamos en Asturias, patria querida. Cuando España firma
su ingreso en 1986 al Tratado de Adhesión a la Unión Europea, el diseño que habían hecho Jacques Delors, Helmut Kohl y todo, era claro para España. Era una especie, por resumir, de la California, perdón, de la Florida de Europa, punto. ¿Qué significaba eso? Pues significaba el turismo, las chicas, no específicamente, es decir, significaba lo que es Florida en los Estados Unidos. Y eso fue aceptado. Y paralelamente se produjo la liquidación de la llamada economía productiva que en su día puso en circulación el histórico Jordi Pujol y Soleil. Entonces termino. Ahora lo que hay es lo que hay. Es decir, a todos nos gustaría que el salario mínimo fuera de 10.000 euros y que hubiera no sé qué. Es que no lo hay. Es que no lo hay. Entonces la única opción es la inmigración para los jóvenes y sobre todo si están preparados y aplicar el ingenio. Vale. Pero si ya hemos salido de esto. Pues hemos vuelto atrás, la fuga de cerebros otra vez, ¿no? Que tant que ens queixàvem, no? Vaig a Girona i després Marisol Galdón. Des de Girona, Maria, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Té la paraula des de Girona. Bueno, miri, vull ser ràpida perquè després me tallaran això. Bueno, primer, gràcies pel programa. Gràcies. Però sí que el que vull dir és hem de reconèixer entre tots que tenim un feixisme econòmic. És a dir, un feixisme pur i dur. Vale? Però aquí... Com és que hi hem arribat aquí? Vale. Jo, hi ha una cosa clara i no sé si vostès estaran d'acord amb mi. La classe mitjana i la classe alta, i ara gran part dels treballadors, s'ha passat la vida votant la dreta. Una dreta que què vol? La gent, que la gent pobra, doncs anem a treballar superbaratos i que, bueno, que passem amb lo just. Val? Doncs què passa amb això? A veure, si jo tinc un bar, jo vull una societat on la gent pugui entrar al meu bar a fer un cafè. Jo no vull una societat on hi hagi misèria. La classe mitjana no ha tingut en compte això. Ells ho han volgut tot. Han explotat els seus dependents donant-los el mínim. Però després ells no han volgut veure que aquells mateixos dependents que els donen el mínim són els que entraran per la porta a comprar. És dir, a veure, s'ha de ser coherent en la societat. I per això hem arribat on hem arribat, eh? I jo, a veure, no sé si vostès estaran d'acord amb mi, però aquesta no és la societat. I després, amb vistes de que veig que, bueno, la gent ha continuat votant a la dreta, que ja els partits polítics, degut a aquest feixisme econòmic, ja no pinten absolutament res, jo el que demano a la societat és que es agafi es faci una cosa al costat de tot aquest feixisme, que es deixi podrir, eh? I la gent que tenim altres maneres de pensar, altres maneres de veure la vida, com és règim de cooperatives, tot una altra història, ajudant-nos uns als altres i deixar una mica de part aquest feixisme, perquè si no, acabarem tots morts de gana, la veritat sigui dita. Maria, gràcies per la seva intervenció des de Girona. De Girona, un moment, tindrà la paraula. Li donaré a la Marisol. No, és que li donaré a vostè la paraula. Agustí, de Collbató, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Té la paraula. Bé, doncs, escolti, miri, jo no dic que no n'hi hagi solució per solucionar el tema de l'atur en aquest país, però el que està clar és una cosa. Mirem què han fet la gran indústria durant els últims 10 anys a Espanya. I no dic a Catalunya, dic a Espanya, eh? Aquí s'han tancat una quantitat d'indústries impressionants per desubicar-les i portar-les a uns altres països. És el que he dit jo abans. A països, que és el que ha dit aquest senyor abans, que té vostè a la seva esquerra, a països perquè aquí era, perquè allà és molt més barat el treballar que no passen aquí. Però a més hi ha hagut un altre problema més. I és que els grans governs de la dreta, quan van tenir majoria absoluta, van posar el tren perquè vinguessin tots els emigrants que volien, però per martiritzar el poble espanyol, perquè guanyessin menys de cara del que estem guanyant. Perquè d'aquesta manera era molt més fàcil tenir obra barata. I quan aquí en aquest país ja sabien que venia la crisi, encara estaven dient que faltava 1,5 milió d'emigrants treballadors. Això és així de clar. Gràcies, Agustí. Aquí hem posat una quantitat de gent impressionant. Sí, no, però Agustí... Moltes gràcies, Agustí. Vostè, quan se refiere al govern... Ei, no tenia la paraula jo. No, un moment, que és una pregunta. Quan vostè se refiere al govern de la dreta, se refiere a Zapatero.
Ja no hi és, és que ja no hi és. És que aquest és el problema. Espera, espera, és que si no Marisol no parla... La Marisol... Vinga, Marisol, habla. És que si no ho dic ara, llavors ja no té dirigència. Vinga, seguir, deixa-ho anar. Respecte a la senyora Maria, que diu que ens passem votant a la dreta i la culpa d'això és perquè votem a la dreta, senyora Maria, si votem a l'esquerra i fan polítiques de dretes, estem desconcertats. Té tota la raó. Que brillante has estat. Gràcies. Té tota la raó, té tota la raó. Anem a dir diverses coses. Per començar, el senyor Espot parlava de demagògia, jo crec que ell també n'ha fet una mica de demagògia. És a dir, veure Catalunya amb aquesta imatge que ell ha volgut donar... No, és cap demagògia. No és cap demagògia. Que li roben a Catalunya, 20.000 milions d'euros, això no és demagògia. El bordell d'Europa. Escolta, jo no t'he interromput, sisplau, deixa'm parlar a mi, i llavors tu dius el que et sembla. Una cosa és que no ho sabés, vostè. Una cosa és que vostè no ho sabés. No estava d'acord amb el que deia, però m'he aguantat, m'he apuntat les meves coses i ara responc. És a dir, jo no tinc ni idea si és el bordell d'Europa, és la primera notícia que en tinc. Però sí, li diré una cosa, és que Catalunya té una altra cara, també. Tenim un turisme de moltíssima qualitat, un turisme cultural que és dels millors d'Espanya, un turisme gastronòmic que és dels millors del món. I tenim una gent que s'ho està treballant de valent, empreses gastronòmiques, gent que fan uns embotits i uns formatges i uns vins i uns caves meravellosos, i tenim un prestigi internacional. És a dir, vostè veurà això, però també s'ha de veure l'altre. És a dir, a la gent no se li pot només anar dient tot lo negatiu, perquè la gent ja n'està farta, i la moral de les persones té un límit. I si tots aníem dient el 2012 serà un desastre, fins ui, mitjans del 2013 no començarem a aixecar el cap. Escolti'm, hi ha això, però també hi ha això altre, perquè també tenim molt molta dignitat. Aleshores... Vostè ha dit que no sortiríem fins al 2015. Una senyora parlava que estem en un feixisme. A veure, no sé si estem en un feixisme, però sí que és cert que estem en la punyetera dictadura dels mercats aquests. Quan ha arribat aquesta dictadura? Aquesta dictadura va arribar un bon dia des d'Estats Units i tots se'n van en orris. Tot el sistema occidental es va trontollar. Totes les coses, el sistema financer, tot se'n va... I qui pringa? Els que sempre pringuem. No, occidental i oriental. No, però bàsicament... I oriental, Xina és el primer. Sí, però Europa va pringar de valent. Aleshores, les persones n'estem pagant les conseqüències de tot això. I què passa? Que els governs callen, els governs es deixen fer, es deixen prendre el paper i aleshores tots callen obedients als mercats, tu, que no ens pugi la prima de risc, aquesta famosa, tu. Llavors, què passa? Tenim un gran dèficit i tenim un gran problema amb el govern espanyol. És que ara ho deixaré anar tot, perquè com m'hauré de marxar. El govern espanyol diu... No quieres ficharla para tu partido? Per favor, un segon. Tenen una obsessió amb el dèficit, volen baixar el dèficit. Jo respecto que vulguin baixar el dèficit, però aquesta obsessió amb el dèficit, en aquests moments s'estan ja replantejant si les polítiques aquestes d'anar restrenyent tot fins que la gent ja quedi absolutament escurada, això no està ajudant a crear llocs de treball. Què passa? Abans teníem aquí el professor... Bernardos, que jo deia, escolta'm, em sembla lamentable que es donguin 500.000 milions d'euros des del Banc Central Europeu a les entitats financeres perquè tinguin líquid, i el que facin les entitats financeres és invertir això en deute públic dels països per especular. I ell deia, sí, bueno, però és que si a canvi d'això baixa la prima de risc aquesta... Doncs bé per una banda, però per favor, que necessitem que els diners se'ls vagin donar als pimes, les petites i les mitjanes empreses que generen el 90% de treball a l'Estat espanyol. I no poden ja amb els deutes, no poden ja amb això. Llavors, una reforma financera em sembla absolutament bàsica per tenir llocs de treball. I llavors, l'enginy aquest que es deia el Graciano, i que és molt necessari, hi ha gent que té moltes idees, però no tenen calés per portar-les a la pràctica. Necessiten una mica de calés. Llavors, amb això és amb el que vull acabar. I amb els empresaris jetes que n'hi ha a tot arreu, que se n'aprofiten i que no cotitzen només mitja jornada i els treballadors treballen tot el dia, tu. Isabel de Barcelona, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Endavant. Felicitats pel programa. Gràcies, molt amable. M'expressaré en castellano que m'expreso mejor. Com vulgui, vostè mateixa. Aquí se está hablando de muchas cosas, pero no se está diciendo lo principal. Que es que en estos momentos no es que nos falte financiación ni que nos... Lo que nos falta es trabajo. Trabajo, porque en estos momentos, aquí en España, no hay trabajo. Porque se han deslocalizado todas las empresas. Entonces, claro, las empresas grandes que se han ido fuera, que se han ido a China, que se han ido a Buenos Aires, que se han ido... Bueno, Argentina, que se han ido a los países del este, que se han ido a Marruecos, era la que nutría a toda la pequeña y mediana empresa. Entonces, estas empresas ya no están aquí, porque cuando fue la crisis del 92,
enseguida se pudo reactivar, porque como había trabajo, salimos de la crisis. Claro. Pero es que ahora no hay trabajo. Y al no haber trabajo, no podem subsistir les empreses. Però el treball el generen les empreses. El treball no surt sol com els bolets. Ah, no, clar, però si les empreses no estan aquí per donar treball, ja em diràs tu. Clar, però I si els bancs no donen crèdits però... a les petites vale. empreses... Vaig a dir una cosa, els bancs no donen crèdit perquè també saben que molts crèdits no es cobraran. Claro. Però n'hi ha d'altres que sí. Claro. No, perdona, aquí vamos a ser realistas. Claro. Realistas. Porque aquí lo que no hay, vuelvo a decirlo, no hay trabajo. Porque antes se cerraba una empresa y los trabajadores ponían 4 o 5 empresas más. Pero ahora la empresa que cierra es porque no tiene trabajo. Y entonces no digamos que, y yo estoy de acuerdo que los trabajadores se tienen que ganar la vida, pero es que ha llegado un momento que las empresas no podemos ya pagar ni a los trabajadores. Lleva mucha razón la señora. Gracias por la seva trucada. Josep de Vic, ¿qué tal? Bona tarda. Bona tarda. Endavant. No sé si em sent. Sí, perfectament. Mire, aviam, aquí tothom parla, diguéssim, de crear treballs. Tothom parla des de dalt a l'assumpte del capital. El que han de començar és eliminar els sindicats perquè les empreses es creen des de baix. No, home. Des de baix. Vostè ha vist mai una casa que la comencin per la teulada? L'han de començar per baix. Si vostè té un treballador que té 40 anys a l'empresa i arriba un moment que aquell treballador no treballa ni fot res i no pots despedir perquè arruïna l'empresa, llavors aquella empresa ha de tancar. Sí, però el problema ara és que no els contracten. I llavors ha d'anar a buscar crèdits en el banc. El banc ja en tenen, de crèdits. Gràcies també per la seva trucada. Un moment, Fèlix Sabadell, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Endavant, té la paraula des de Sabadell. Aviam, volia donar la meva opinió sobre tot això que esteu dient. Aviam, en primer lloc, jo crec que això de que se'n van les empreses a l'estranger no serà perquè els treballadors volen tindre masses coses? Home. No serà perquè tothom ja vol tindre un BMW, que si la casa de segona residència, que si bones torres, que si pisos de 60 milions i ara no poden assumir tot això, i vinguen vagues per demanar més calés perquè no els hi arriba? No. D'això n'hi ha molt, eh? D'això n'hi ha molt. Algo sucedió, eh? Això n'hi havia abans. Ara ja no crec que n'hi hagi gaire d'això, eh? Aquesta és la seva, Fèlix, aquesta és la seva opinió. Aquí diuen a la taula que té part de raó. Té part de raó, sí, sí. Claro que tiene, claro que lleva. Després una altra cosa. Digui. Això de que està tan malament que no hi arribem i tal i pasqual, aviam, aquests senyors que s'han emportat tantíssims milions com... El senyor Presuntamente, cuidado, Presuntamente, sí, el senyor Urdangarín, el Fèlix Millet, i tants, per què no els foten a la presó i fins que no tornin a l'últim cèntim que no hi surtin? Sí, senyor, totalment d'acord. Però per què no? Perquè tenim unes lleis que contemplen que no hagin d'anar a la presó. Doncs s'ha de canviar el sistema legal. Això no és possible. A veure. Un petit apunt, es pot, dono la paraula, però atenció, perquè coneixen ja també aquesta notícia. Spanair prepara la sol·licitud per suspendre la seva activitat de vols. La companyia la presentarà avui, previsiblement, quan s'acabi el Consell d'Administració que està celebrant. Ferran Soriano s'ha reunit amb Artur Mas i el president ha deixat clar que les administracions no posaran més diners a l'aerolínia catalana. La companyia aèria Spanair està preparant avui la sol·licitud a Aviació Civil per suspendre la seva activitat davant de la seva situació financera insostenible, amb fortes pèrdues i un alt endeutament, segons que han confirmat AFE, fonts del sector aèria. Ho venia sentint jo per la ràdio justament quan venien cap aquí. Això és una mostra més de la irracionalitat en moltes polítiques, en aquest cas que parlem de Catalunya, perquè tots sabem, de polítiques econòmiques, tots sabem que la Generalitat va injectar una quantitat gairebé immoral a Spanair perquè ara acabi això. És a dir, la festa, en aquest cas, l'hem acabat pagant tots els catalans. Com sempre. Com sempre, exactament. Però, aleshores, hi havia diverses coses. El senyor Graciano Palomo feia el símil que es pretenia el dia que va entrar l'Estat espanyol a la Comunitat Econòmica Europea que això fos la Florida del Sud.
Home, Florida ha arribat a ser el segon centre financer de la costa est dels Estats Units. Ja, bueno. Cosa que l'estat espanyol amb això, doncs, absolutament res, eh? Aleshores, no comparem... Me referia al tema sí, de les no cames i tot. Sí, bé, però no comparem Florida amb aquest aspecte, doncs, amb les... Desgraciadamente, que no som... I després el tema que molta gent està parlant de les empreses que marxen i tot plegat. Malauradament, a Mataró, ara que es parlava del tèxtil, fa uns 20 anys o 25 anys, les empreses que fabricaven samarretes les fabricaven doncs, a un preu de venda. En aquell cas, doncs, en aquell moment, imaginem que fossin 500 pessetes, per dir alguna cosa. Què va passar? Que a altres llocs aquelles mateixes samarretes es fabricaven 40, a un cost de 200 pessetes. Sí. Aquelles mateixes... Més o menys aquelles mateixes. Una mica pitjor, no, eh? No, senyora Galdón, li dic que aquest és un tema professionalment que conec i li puc assegurar... El mateix cotó? I li puc assegurar doncs, que les mateixes, i fins i tot millor, en moltes ocasions. A costa de la mà d'obra... Perquè la tecnologia era europea. Clar. Aleshores, és evident que era la mà d'obra el que feia baixar. Evidentment. Aquella empresa de Mataró, què havia de fer? Si no podia vendre 200 pessetes, doncs li venia la competència. Per tant, ella va haver d'anar, en aquest cas, al Marroc. Davant d'aquesta situació, que ha passat a tot el món, a tota Europa, sí, perquè també les empreses austríaques els va passar en el seu moment, hi ha una cosa que se'n diu, és una paraula doncs, que tots l'haurem sentit moltes vegades, que se'n diu innovació, innovar. Sí, sí. Ara anem al mateix camp i parlem de casos concrets, un cas que també, doncs, per la meva qüestió professional, conec. El cas de les sabatilles esportives. Si es pot fer propaganda, no crec que hi hagi cap problema. El cas de les sabatilles esportives, vostès saben perfectament que està dominat per les companyies nord-americanes, Nike i Adidas, fonamentalment, que fabriquen a Àsia, amb la tecnologia nord-americana. I amb polèmica de nens treballant-hi, de mà d'obra infantil... Sí, però això no compta. A l'hora de fer l'escandall, això no compta. Senyora Galdón, si jo ja ho sé. Jo ja ho sé que existeix. Escolti, senyora Galdón. És que ens queden 5 minuts, sisplau. Que el dimoni existeix, ja ho sabem. Exacte. Molt bé. Aleshores, aquí tenim una empresa catalana, que és l'empresa Múnich, que ha agafat, i amb la innovació, amb l'excel·lència, amb la intel·ligència i amb el saber anar a vendre a fora, no al mercat espanyol, sinó a fora, ha aconseguit que les seves sabatilles en aquests moments siguin en el mercat les sabatilles, diguem-ne, de la moda per excel·lència. Perquè van aconseguir introduir-se en el mercat nord-americà, que allò li va donar la projecció que calia. Aleshores, i per acabar, aquestes reformes que es pretenen i que s'han de fer, indiscutiblement, en molts àmbits per tal de solventar aquesta situació, si algú pensa, si hi ha gent catalans que pensen que això es pot fer dins el mar de l'estat espanyol, doncs aleshores continuarem amb aquesta situació 100 anys més, com amb el concert econòmic. Ara, a la setmana vinent a l'Ateneu Barcelonès, hi ha un acte de tota la societat civil en el qual es demanarà, amb sindicats, amb tota una sèrie d'associacions, es demanarà el concert econòmic. No? Fa 100 anys, el 1899, es va fer a la reina Maria Cristina la mateixa demanda. I estem exactament al mateix. Per tant, totes aquestes reformes i tot això és indiscutible, i per això, evidentment, i represento la solidaritat catalana, només es pot fer dins un estat català. Bé, ara li dono la paraula per tancar ja aquest tema, però abans voldria connectar amb la saleta perquè ja es troba el senyor Joan Trobat i el seu fill Manu, que nosaltres vam començar el dilluns el programa amb aquesta notícia. El govern català diu que va pagar per error durant uns quants anys subvencions que eren incompatibles, improcedents, i ara reclama aquestes subvencions. Bona tarda, senyor Trobat. Bona tarda. Li agraeixo molt a vostè i al seu fill que estiguin avui aquí en directe. I ara la taula explicarà a vostè exactament la situació, però continuen reclamant-li la Generalitat aquestes subvencions que li van donar? Sí, esclar. Vam rebre fa poc una segona carta refusant la nostra... Bueno, l'al·legació que havia presentat. I dient que havíem de pagar de totes. Però si vaig sentir el conseller que deia que no, que els qui no poguessin, que no paguessin. No, aquí és una cosa diferent. Senyor Trobat, li espero aquí a la taula. Li agraeixo profundament que hagi vingut aquí a Catalunya Opina. A mi em va impactar moltíssim aquesta notícia que vaig veure el diumenge. I jo crec que la gent de Catalunya cal que conegui les realitats de la vida. I la seva, realment, és, penso, una injustícia molt gran, no?
Bé, sí, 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 i gràcies a vostès per invitar-nos. Molt bé, ara en parlem. Moltes gràcies, fins d'aquí 5 minutets. Senyor, parlarem, eh? Serà després de la pausa, i vull que vostès estiguin, i vull que vostès parlin, i vull que vostès truquin, perquè tanta història de subvencions i tanta història d'aquest món, i resulta que avui mateix veuen vostès la realitat. La realitat, la van a veure en aquest programa. I ens agrada portar-li la realitat a vostès. S'equivoquin o no s'equivoquin? Si algú s'equivoca quan fa la declaració, els que fan la declaració d'Hisenda, no, es diu? De la renda. De la renda, ja saben el que els espera. Doncs escolta, que s'ha equivocat, que s'apanyi. Ahí te he visto bien, toreando. Molt bé, molt bé. Como un gran serrano en la plaza. Crescut, eh? Volviendo al tema que nos ocupaba, que es capital. Es decir, el tema que estamos hablando ahora es capital. No solamente para Cataluña, España, Europa, el mundo mundial. Hay una parte del discurso que yo me lo voy a ahorrar porque lo ha expresado muy bien Santiago, pero quiero hacer... Antes de nada, como siempre te traigo alguna almendrita, efectivamente Spanair se cierra, pero se abre otra. Una que se va a llamar Plus Ultra, con destino fundamental a Iberoamérica. Entonces, estos son los signos de los tiempos. Otros, que son unos empresarios vascos, que conocen perfectamente la situación... Por decirlo todo, yo soy consejero suyo porque estuve 12 años en el Europa y entonces nos contigo usted realmente es que está ficat a tot arreu. No, no pare. Trabajo mucho. Es que sabes qué pasa. Claro, como usted es franciscano y desprecia a la educación del Opus Dei, lo que estudiamos en el Opus Dei. Yo no di reta y sol. A las 6 de la mañana estábamos. Vamos a ver. Calla, a ver. Bueno, a lo que voy. Entonces, un minuto, vamos a ver. Se va a crear otra. Segundo. Es que, vamos a ver, mira. Los catalanes me van a entender mejor que nadie, porque son gente emprendedora ya desde la época romana de María Castaña, ¿no? Si hay una buena idea, si hay una buena idea, y hay imaginación mediterránea, ingenio, salen adelante. Y ganas. Hay ganas. Una empresa en Miami, española, que se llama de Zaragoza, se llama TV Solutions, con 350 ingenieros, está haciendo ya la competencia a Visa, a Mastercard. Es I más D, más I. Sí, sí. Molt bé. Només per tancar aquest primer tema, mirin el mapa d'Espanya, atenció a les dades, que podríem treure també un interrogant, perquè l'atur es mostra d'aquesta forma. Aquí tenen la Comunitat d'Andalusia, 31,2%. La Comunitat de les Illes Balears, 25,2%. Illes Canàries, 30,9%. Podríem anar fent aquest recorregut, però atenció... Aquí dalt del mapa d'Espanya... Els que tenen els quartos... 12,6% i 13%. Els que tenen... Bascos i navarresos que tenen. Els que tenen el concert. Moltes gràcies als quatre. Canviem la taula. Interessant debat en el dia d'avui. Fins d'aquí 5 minuts.